Canvis químics en els sistemes materials. Els canvis químics es poden descriure com un conjunt de reaccions químiques. Una reacció química té lloc quan les substàncies que s'anomenen reactius es transformen per unes substàncies noves anomenades productes. El metà, que té 4 d'hidrogen i 1 de carboni, més l'oxigen, que té 2 d'hidrogen, es formen diòxid de carboni, 2 d'oxigen i 1 de carboni, més aigua, que té 1 d'oxigen i 2 d'hidrogen. L'ordenació dels àtoms serà la combustió del metà. Tenim 2 molècules d'oxigen que reacciona amb el metà i fa una combustió de diòxid de carboni i 2 molècules d'aigua. Les reaccions químiques s'escriuen en forma d'equació química. A l'esquerra s'escriuen els reactius i a la dreta els productes. Si hi ha més d'un reactiu o un producte, enmig dels dos s'escriu el signe més i davant de cada fórmula química hi ha el coeficient estequiomètric que indica el nombre de molècules de cada substància a la reacció. Que formulen 3 molècules d'hidrogen que es combinen amb una de nitrogen? Es formen 2 d'amoníac. I que formen 2 molècules d'hidrogen que es combinen amb una d'oxigen. Formulen 2 molècules d'aigua. Aquí tenim unes fórmules químiques d'algunes substàncies quotidianes. Aigua, diòxid de carboni, oxigen, hidrogen, Metà, amoníac i nitrogen. Si el ferro es combina amb l'oxigen de l'atmosfera, què s'obté? Ferro més oxigen que dona òxid de ferro. Per què es descompon la calcària i quins components es formen? Es descompon per l'acció de la calor i formen òxid de calci i diòxid de carboni. Reacció química del metà amb l'oxigen. És metà més 2 molècules d'oxigen és igual a diòxid de carboni més 2 molècules d'aigua. Per cada molècula del metà, CH4, se'n requereixen 2 molècules d'oxigen, O2, que dona com a resultat una molècula de diòxid de carboni, CO2, més i 2 molècules d'aigua, H2O.